Comença la tercera edició de Cultura als Barris. Ha començat a rodar la tercera edició de Cultura als Barris, una iniciativa de la Regidoria de Recursos Culturals que incrementa en 14 els barris a què arribaran les quasi 196 activitats culturals repartides en 24 barris de la ciutat de la present edició. Enguany s'han incorporat noves propostes, com a tallers didàctics per a fer ninots de falla o la interpretació de l'arquitectura de la ciutat per a un públic infantil. Quant a la programació, la regidora Glòria Tello indica en la presentació d'aquestes activitats que s'han programat pensant en la diversitat i el nivell de qualitat. Un projecte que, com sabeu, pretén descentralitzar la cultura als barris de la ciutat, un projecte que al mateix temps també pretén afavorir l'hàbit d'assistència del públic. Volem que la gent s'acostume a consumir cultura, perquè en aquesta ciutat tenim molta cultura que oferir i molt bona cultura que oferir. I cal que el públic, cal que la ciutadania s'habitue a consumir-la. A més, també volem democratitzar l'accés a la cultura, volem que aquelles persones que ho tinguen més difícil per raons econòmiques o per raons de lloc de residència, que això no siguin motius per a que no puguen accedir a ella. Com sabeu, totes les activitats són d'accés lliure i gratuït, però això, i vull que quede molt clar, això no vol dir que els professionals de la cultura no han de cobrar. Els professionals de la cultura, evidentment, han de cobrar pel seu treball, perquè fan un treball molt necessari i molt important, i nosaltres entenem que el fet que les activitats vagin adreçades a població i volem que siga a tota la població, no vol dir que la gent que treballa per a aquest projecte no hagi de cobrar.